Esther, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. M'equivoco quan dic això de que Espanya és un dels països, més importants quant a producció d'oli i que ens sobta una miqueta, no?, doncs aquesta escalada de preus i la comparació amb altres països. Sí, de fet, hem fet una comparativa a OCU i hem fet comparant amb altres països de la zona mediterrània que també fan servir l'oli d'oliva de forma habitual, com és França, Portugal i Itàlia, i la més cara és Espanya. De fet, nosaltres a OCU estem molt espantats perquè hem vist una pujada desorbitant des del juliol fins ara. És a dir, en qüestió de 2 mesos, de mitjana, l'oli d'oliva ha pujat un 22,8%. I això és una situació molt greu. Veiem que aquesta pujada no sabem ben bé a què obeeix. I llavors què hem de fer els consumidors? Hem d'estar comparant, diguem, entre marques, supermercats... Sí, hem de fer, comparar marques, etc. Això està bé. Nosaltres, com a defensa dels consumidors i usuaris, el que hem fet és demanar al Ministeri d'Agricultura que investigui aquesta pujada de preu a què obeeix, perquè sí que és veritat que hem vist que algunes entitats de productors d'oli d'oliva ens estan dient que amb motiu de la sequera costa més i que les olives són més difícils d'obtenir per motiu de la sequera. Bé, l'oli que s'està venent ara és de fa ja temps, no té aquesta sequera. El que ha patit la sequera es vendrà a partir del novembre. Llavors, aquesta excusa, potser s'ha d'investigar una miqueta a veure què està passant dintre de tota la cadena de producció i de distribució, a veure on s'està inflant tant. Perquè el que no pot ser és que a Espanya sigui un 27% més car que a Portugal, que tenim la mateixa sequera i el mateix clima. Llavors, clar, en aquest sentit, estem espantats per això i, a més, estem veient que en determinats supermercats fins i tot et limiten les ampolles d'oli que pots comprar. A mi em va passar l'altre dia, vaig anar a comprar i vaig veure que un senyor que portava 4 ampolles d'oli li van dir no, només es poden 3 per persona. I això ja és com que dius, perquè s'intenta evitar que la gent que s'abasteixi molt i deixar sense a d'altres, però això és preocupant i per això li hem demanat al Ministeri d'Agricultura i a les autoritats competents que facin una investigació de què està passant amb això, perquè és que en 2 mesos, ja et dic, quasi un 23% més car. Clar, jo abans comentava a la tertúlia, Esther, que jo no m'he trobat personalment amb aquest problema, perdó, encara, perquè jo ja havia comprat fa uns quants mesos i diguem que tinc una previsió ja d'algunes garrafes d'aquestes grans, saps? D'aquestes que són metàl·liques i altres ampolles, les típiques de plàstic de litre i tot això, però clar, de moment no m'ho he trobat, però quan comences a sentir les notícies i veus que el preu, si tu fa un temps l'havies comprat a 6 euros, fins i tot buscant alguna oferta, trobaves menys, més econòmica encara, que després fas una cerca per internet i et trobis que una de les marques més conegudes te la venen a 9,99 i que després veus que la marca, perdoneu, per l'expressió no t'hi fixis, val 7,20 o 7,30, dius, què ha passat aquí, no? Sí. De fet, mira, la mitjana de l'oli d'oliva del litre, que normalment les ampolles aquestes de plàstic del supermercat són de 75 centilitres, però les de litre d'oli d'oliva de marca blanca, la mitjana són 8,72. Això a Espanya. A Portugal, 6,86. Què està passant? I amb això nosaltres estem molt a sobre perquè veiem que, a veure, tampoc no són unes quantitats elevadíssimes, però és que està pujant tot i, a més, l'oli d'oliva és que és essencial per cuinar i per menjar, no? Una família que siguin 4 o 5 doncs es fa servir. A mi una ampolla, jo he vist sola, llavors una ampolla d'oli em pot durar un munt, però clar, i això no pot ser, no pot ser. S'ha de veure d'alguna manera què està passant, investigar i inspeccionar a veure a on, perquè potser té una explicació, però la volem saber. Però si l'explicació és que estem aquí aprofitant que també ha pujat la benzina, doncs pujo tot
I al final tot va pujant i qui ho acaba pagant som els consumidors, que som tots. És a dir, amb això hem d'anar molt en compte. Vols dir per saber si és un tema, diguem, en aquesta cadena dels productors o dels intermediaris o és de les botigues, no? Sí, o no sé si és dels productors, si és dels transportistes o és del distribuïdor final, no ho sé. Però aquí alguna cosa està passant. No estic dient assenyalant a ningú, sinó que el que estem dient és demanar al Ministeri que faci una inspecció, a veure què passa. Si trobem una explicació correcta, doncs mira, ho haurem d'assumir. Però no ens sembla ni dintre de la normalitat d'aquesta tendència inflacionista que tenim, aquesta pujada en 2 mesos, és una barbaritat, és una barbaritat. De fet, ara podem veure precisament la vostra comparació del preu de litre d'oli d'oliva verge extra, en aquest cas. A Espanya, com comentaves, Esther, 8 euros amb 72 cèntims, a Itàlia 8 amb 21, França, en aquest cas, 7 amb 52 i Portugal, com deies, 6 amb 86. La diferència és de pràcticament, en Portugal, com deies, que està al costat, de 2 euros al litre. Sí, és un 27% més car aquí. A veure, què està passant? Llavors, nosaltres tenim a l'abast dels socis uns comparadors de preus i que poden comparar una mica, així que podem dir, potser les marques, i les diré, cadenes com El Dia o com, per exemple, Hacendado del Mercadona, doncs potser aquestes són més econòmiques que no pas les del Corte Inglés o fins i tot el Carrefour, que són més cares. Però això ho haurem d'anar a veure cada supermercat a poc a poc. Una altra cosa que podem fer depèn de l'ús que hem de fer d'aquest oli. Sí, que no ens diguin, no, és que l'IVA és més econòmica. Bueno, sí que és veritat que a Portugal té un 0%, però també és el més econòmic. És a dir, això hem estat investigant i nosaltres no trobem una explicació coherent dintre del que és la lògica. Així hem d'anar a veure les cadenes de producció, de distribució, tot això, a veure com estan, perquè realment és bastant greu. I també us estava dient que no sé si aquí s'ha sentit o no, que una de les coses que... L'ús que volem fer de l'oli. Sí, doncs, si l'hem de menjar cru i ens agrada una bona amanida, potser sí que hem de fer servir oli d'oliva, però si l'hem de fer servir per fritures i tal, potser podem fer servir de girassol, que és més econòmic. Doncs canviar també una miqueta aquests hàbits de consum per aturar una miqueta el cop. Clar, això seria una mesura, diguem, provisional, no? A l'espera que la situació es normalitzi d'alguna manera i que tornin els preus, que no és que l'oli sigui econòmic, però és un producte que, evidentment, té la seva qualitat, s'ha de pagar, però aquesta diferència tan bèstia doncs no és coherent, no? Aquestes inspeccions que heu demanat, vosaltres teniu alguna previsió? Sou optimistes, diguem, per saber si us faran cas ràpid o no? Bé, la idea nostra és apretar molt perquè això es miri, però clar, no depèn de nosaltres, depèn del Ministeri. Per això també li volem donar publicitat i agraïm als mitjans de comunicació que us feu ressò d'aquesta denúncia pública i d'aquesta alarma que tenim com a organització de consumidors de demanar inspeccions en aquest sentit. Perquè, a veure, optimistes, a veure si es fa. És que és com tot. Ara nosaltres al setembre sempre fem, com cada any, un observatori de preus de supermercats, no només d'oli, sinó de tot el menjar. També apretarem en aquest sentit, perquè això també sortirà, evidentment. Llavors, mes de setembre estarem fent aquesta tasca que jo crec que des de les organitzacions de consumidors s'ha de fer per la defensa dels consumidors. A més, en una època on també ens hem trobat amb la pujada dels carburants, cosa que també afecta, com dèiem abans, als transportistes. I clar, no són només els transportistes d'oli, són els transportistes de qualsevol producte, no? Que al final acabi a les botigues. Sí, a més pensa, per exemple, la pujada de la benzina i del dièsel, sempre passa el mateix, que puja molt el barril, no? Immediatament fa una pujada que diem coet al preu final, que potser aquest preu final d'aquesta benzina que estàs comprant no era d'aquell barril, era d'un altre, i fan aquestes pujades estratosfèriques. Però després per baixar, diem efecte ploma, que va baixant com si fos una ploma fent així, a poc, doncs
immediatament tot això repercuteix en les persones que hagin de fer servir el cotxe per treballar o per desplaçar-se, que a més ha pujat moltíssim també a l'estiu, que és quan es preveuen més moviments de carreteres, etc. Però, clar, immediatament també els transportistes repercuteixen aquest cost, etc. Vale? Jo entenc que tot s'ha de repercutir, però a veure quin import s'està repercutint, si no és que s'està aprofitant que, això que diem Anxes Castilla, i com que ha pujat molt això, doncs jo li poso un marge m'ho invento. Mirar-ho bé, a veure, quin marge estàs fent i quina cosa esteu fent sí que sí, s'ha de repercutir, evidentment, però potser no s'ha de repercutir m'ho invento, un 30%, i si no, doncs un 8%. Llavors, amb això és el que creiem que hem d'estar molt a sobre. De fet, jo, personalment, dubto molt que siguin els productors dels olivers, diguem-ne, els que s'estiguin fent d'or amb aquest tema. Dubto molt. Jo crec que és la cadena de tota la producció i distribució on s'estan escapant una miqueta els controls. Personalment, jo també estic d'acord amb tu, amb aquesta afirmació, malauradament. És una opinió meva, no és la de l'AOCU. Ho dic jo com a esteloreta i jo assumeixo, però ho penso i ho dic. Esther, ara estem veient precisament una d'aquestes comparatives que comentàvem abans, d'aquestes marques blanques d'oli d'oliva verge extra i amb el preu mitjà. Com deies tu, em sembla que la primera que surt és la de l'Alcampo, pot ser? Auchan, Carrefour, Consum, El Corte Inglés, Erosi, Hacendado i la del dia, que deies... Veus que l'Hacendado és la que és potser més econòmic, i després la del Campo, aquests supermercats que sempre tendeixen a ser una miqueta més econòmics. I bé, si volem estalviar, mai no podrem comprar el Corte Inglés perquè ja tenen uns productes de molta qualitat i sempre són més cars. Estem parlant de marques blanques, no estem parlant d'altres marques que més o menys costen el mateix en els diferents supermercats. Perfecte, doncs Esther, esperem que us facin cas ràpid al Ministeri d'Agricultura perquè al final això ens afecta a tots i afecta a la salut, que de vegades també ho hem parlat això. Al final, si has de canviar un producte amb menys qualitat, i més quan es fa tanta bandera de l'oli d'oliva, doncs això repercuteix. Sí, i tant, perquè si al final mengem mantega d'aquella o la cosa aquella que fan servir els anglesos per fer fish and chips, que no sé què és, no és pensar com l'oli d'oliva. Llavors, intentarem tirar endavant aquesta denúncia pública. Perfecte. Esperem que tinguem molt d'èxit tots plegats, perquè això ens afecta a tots. I t'esperem la setmana vinent, perquè sembla mentida, però sempre tenim algun problema amb pujades de preus o coses que hem d'estar a la guait i que gràcies a la OCU estem pendents i intentem solucionar-ho d'alguna manera. Moltíssimes gràcies i ens veiem aviat. Un petó. Gràcies, adeu.